Precisament en la majoria dels casos, per evitar els delictes o els accidents com aquest a les llars, el millor és la prevenció. Amb aquesta finalitat, l'Associació de Veïns del barri de Diagonal Balmes, sector Bòbiles, ha posat en marxa un taller que sota el títol Més de la seguretat a la llar. El taller consta de 3 sessions durant les quals policies, bombers i agents d'assegurances donen consells als veïns i veïnes del barri. Aquest dimecres es va fer la primera de les xerrades amb la seguretat a la vivenda com a protagonista. Què fer quan marxem de vacances, consells per evitar estafes o quines mesures de seguretat hem de prendre a casa nostra per evitar robatoris. Aquests i d'altres temes són els que han tractat aquest dimecres a la seu de l'Associació de Veïns de Diagonal Balmes, sector Bòbiles, els cossos dels Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal de Gavà. Es tracta de la primera de les 3 xerrades que ha organitzat aquest mes l'Associació de Veïns, amb l'objectiu que els ciutadans i ciutadanes del barri puguin evitar sorpreses desagradables tant en seguretat com en accidents de la llar. Muchas veces creemos que lo conocemos, pero cuando llega una realidad, pues a veces, pues lo que te decía, o no tenemos las precauciones adecuadas o no usamos los medios adecuados para encender un pequeño incendio en casa. ¿Qué hacemos? Si cerramos ventanas, abrimos ventanas, si nos metemos debajo de la cama o si salimos corriendo, ¿no? O sea, es un poco perder el miedo y tener esos pequeños conocimientos que nos pueden ser pues vitales, ¿no? Si lamentablemente tenemos un incidente doméstico, ¿no? En aquesta primera xerrada, el tema a tractar va ser la seguretat a la llar. Policia Municipal i Mossos d'Esquadra van explicar consells senzills per tal d'evitar ser víctimes de robatoris o estafes. Moltes vegades la gent, per ignorància, perquè no ho saben, fan coses que potser poden ser perilloses i n'hi ha molta gent que en aquest sentit aprofita, que la gent és una mica més descuidada per poder entrar. Els lladres sempre aniran a un lloc que sigui fàcil. Si el ciutadà li posa més complicat, doncs anirà a un altre lloc. I si aconseguim que tota la ciutadania faci el que nosaltres li diem, doncs ho tindran molt més complicat per poder fer aquest tipus d'estafes o aquest tipus de robatoris. Si ens trobem al nostre domicili, dintre de les possibilitats de cadascú a nivell econòmic, doncs dintre tenir un sistema de seguretat propi, idoni, veure a quin domicili visquem, si és un pis o una caixa aïllada, doncs disposar d'un perímetre de seguretat, d'una empresa de seguretat, si és possible, que tingui les claus del domicili per si marxem fora i salta l'alarma, que ells puguin fer una mica la prevenció o veure què és el que ha passat, si ha saltat l'alarma. La propera sessió d'aquest taller serà dimecres vinent a les 6 de la tarda, en la que els bombers explicaran consells per evitar accidents a la llar o què fer en cas d'incendi. L'última jornada del mes de la seguretat a la llar serà el 24 de novembre i comptarà amb la presència d'un agent d'assegurances.